Us donem la benvinguda a una nova edició de l'Ebre al dia, en esta versió d'estiu, en el dia d'avui, dijous, 18 de juliol, una data en alguna època celebrada, bàsicament perquè, com acaben d'apuntar, era el dia de la paga. Els més grans ja saben de què parlem. No obstant, en este dijous calorós, tenim avui preparats els següents continguts. Avui, 18 de juliol, a l'espai de l'entrevista parlarem de la Guerra Civil, però de la Primera Carlista, a propòsit d'una interessant proposta que ens porta el Protofest, de la mà del músic David Matthew i de l'historiador Roc Salvador. En altres de les notícies, parlarem dels primers resultats en les investigacions de dos projectes de l'IRTA, un sobre l'agricultura regenerativa i l'altre sobre el segrest de carboni, que estan finançats amb el Fons Climàtic. També parlarem del Pla Cuidem de l'Ajuntament de Tortosa, que posarà en marxa 180 noves actuacions a la ciutat. En l'apartat d'estiu, avui, Blanca Querol parlarà amb Ivan Subirats, regidor de les festes de l'Ajuntament de la Ràpita, que just demà comencen les seves festes majors. I a la tertúlia tindrem la presència del polític i empresari Joan Castor Gonell, la productora cultural Xènia Gaia i el conegut ramader de les nostres terres, Paco Palmer. Això serà el contingut general del nostre programa, però, com sempre, ara el que fem és posar al dia l'actualitat en dos minuts. L'escriptora Rosa Regàs ha mort este dimecres als 90 anys. Nascuda a Barcelona el 1933, la trajectòria literària li va comportar guardons com el Premi Biblioteca Breve el 2013, la Creu de Sant Jordi el 2005, el Premi Planeta el 2001 o el Premi Nadal de Novel·la l'any 1994. Regàs també va ocupar càrrecs institucionals, com ara la direcció de la Biblioteca Nacional d'Espanya. La presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, afronta este dijous una votació al Parlament Europeu per assegurar-se la reelecció com a presidenta de l'executiu comunitari. Els verds preveuen donar un suport pràcticament unànime a la popular, però decidiran després del seu discurs d'avui. El secretari d'Estat de Treball, Joaquín Pérez Rey, ha avisat que reduir la jornada laboral a 37,5 hores setmanals, tal com es negocia amb patronals i sindicats, no servirà de res si no inclou també el dret a la desconnexió digital i que l'acord ha de contemplar també la limitació dels missatges, correus i trucades en cap de setmana o fora de l'horari laboral. El pubill major de festes de Santa Bàrbara ha patit una agressió per part d'un veí de 30 anys. El jove agredit hauria sortit en defensa de la seva amiga quan un veí també del poble li hauria propinat un cop de puny. L'Ajuntament de Santa Bàrbara ha condemnat els fets. La Guàrdia Civil ha detingut a l'Ampolla un home que traslladava amb el seu cotxe dos menors no identificats que haurien entrat al territori estatal de forma irregular. Agents del cos armat van aturar el vehicle en un control a la Nacional 340. El conductor era home amb targeta de residència a l'estat espanyol. Amb ell viatjaven els dos menors que no disposaven de cap documentació que els identifiqués i que posteriorment van resultar ser originaris d'Algèria. L'Ajuntament de Tortosa ha presentat el segon Pla Cuidem, un pla de manteniment de la via pública i els equipaments municipals que es va posar en marxa el setembre de l'any passat i que ara continua amb 180 noves mesures. La Càmera Arrossera del Montsià ha activat noves inversions que seran efectives abans de la campanya de la sega de l'arròs amb l'objectiu de minimitzar l'efecte de la pols que es produeix en època de recepció i assecatge de l'arròs. L'Ajuntament d'Amposta ha atorgat 15.000 euros a la comunitat de regants del Poblenou del Delta per al manteniment de diversos camins del Delta de l'Ebre, propietat de la comunitat i utilitzats per turistes i ciutadans d'Amposta. Estes són algunes de les notícies més destacades del dia d'avui, d'este dijous. I entrant ja en matèria, anem per a aquesta entrevista. Avui ja els dèiem a doble banda, amb el motiu d'un concert participatiu que en el marc del festival Protofest es farà el proper dia 24 de juliol a la plaça de l'absis de la Catedral de Tortosa. Per tal de parlar-ne d'aquest concert participatiu i també d'altres aspectes, avui tenim als nostres platós el senyor David Matthew. Ell és músic, és violista. Senyor Matthew, ben tornat, moltes gràcies. Moltes gràcies. I també ens acompanya el senyor Roc Salvador, historiador, a qui coneixem també d'altres entrevistes a propòsit de la seva prolífica producció literària. Senyor Salvador, ben tornat, moltes gràcies. Bon dia, Josep. Avui ens trobem per a parlar-los, a la gent que ens està veient, d'una iniciativa
David, esta quarta edició del Protofest, que de fet ja està en marxa, que continuarà també durant aquest cap de setmana en motiu de la Festa del Renaixement, on hi ha alguns espectacles programats, s'allargarà fins al dia 28 de juliol. I en aquest sentit portarà la música a diversos punts del nucli històric de la ciutat i aposta clarament per la recuperació del patrimoni històrico-musical. Se podran escoltar al llarg de tot el festival obres poc conegudes o pràcticament inèdites, no? Absolutament inèdites, perquè de fet són obres que han tingut tot un procés de recuperació a partir dels mateixos originals, que comporta la seva edició, la comparació crítica de tota la partitura, dels errors que pugui haver-hi, de les parts que falten, i la informatització, que és una eina també absolutament essencial. Dit d'una altra manera, és disposar d'una aplicació, d'un programa informàtic, en el qual nota a nota, detall a detall, se va introduint tota la partitura, que sempre és manuscrita en els seus originals, per a poder fer una lectura moderna de la partitura, també poder tindre les particelles. Les particelles és cadascuna de les parts de la partitura general, la partitura que al final té el músic, ja sigui un flautista a la seva part, ja sigui un oboïsta a la seva part, ja sigui un violoncel·lista a la seva part, és la particella. Llavors hi ha tota aquesta tasca d'edició i d'informatització que fa que al final sigui una peça pràcticament, o sigui, a la pràctica, se pugui portar a l'escenari la seva interpretació. Heu tingut ja concerts enguany, podem dir, memorables, no? Als Reials Col·legis ja... Ja n'heu fet... De fet, vam començar el dilluns en un concert que també recuperava obres de compositores, de dones compositores de finals del segle XIX, inicis del segle XX, de la Catalunya modernista, no?, pràcticament, i que eren, moltes d'elles eren primeres interpretacions, també. Algunes d'elles havien estat ja recuperades, però algunes d'elles, gràcies a la col·laboració de la historiadora Cristina Favà, i la interpretació de l'Axel Ensemble són obres d'aquestes compositores absolutament deixades de banda de la història. Hi ha alguna com Lluïsa Casagemes, que sí que havia tingut algunes peces recuperades, però algunes altres com Mercè Vidal, per exemple, o Matilde Scales, o algunes altres compositores que eren absolutament desconegudes, i que poquet a poquet és una de les prioritats del Protofest poder donar veu i portar al públic i mostrar el que són autèntiques perles del repertori musical molt deixat de banda per la història. Una quarta edició del Protofest, que ja està en marxa i que s'allargarà fins al dia 28 d'aquest mes de juliol. I en aquest context, he volgut començar per a situar-nos en context, concretament el dia 24, i els anunciava anteriorment, tindrà lloc a l'absis de la catedral el concert participatiu Redescobrint el patrimoni musical Joan Antoni Nin i Ramon Carnicer. David, explica'm-nos qui eren aquests dos mestres. Són uns absoluts desconeguts. Això seria una bona definició. En el cas de Ramon Carnicer sí que hi ha hagut algunes obres recuperades, concretament alguns fragments d'òperes que han sigut interpretats, i de fet, si mirem per internet, hi ha algunes, vull dir, mitja dotzena de peces, com a molt, que és poquíssim comparat amb el que va ser Ramon Carnicer de Tàrrega. En el seu dia, que va ser una autèntica celebritat internacional, va tindre molta més repercussió a París i a Londres de la que va tindre a l'estat espanyol de l'època. I de l'altra banda està Joan Antoni Nin i Serra, de Vilanova i la Geltrú, que va ser mestre de capella de la catedral de Tortosa. La capella, per dir-ho així, era ell mateix, un professor, normalment un capellà, que tenia la tasca d'ensenyar música a tots els escolanets i a altres capellans i a altra gent que ho pogués necessitar, formar-los musicalment i fer que poguessin participar dins de tots aquells moments de la litúrgia en el qual se donava un acompanyament musical. Entre els seus alumnes, qui va haver-hi? Doncs ni més ni menys que Felip Pedrell. Felip Pedrell, Josep Abarcat, Enric Camó, molts altres noms, tots ells desconeguts també, lamentablement. Però Felip Pedrell l'admirava fins a tal punt que el va reconèixer com el seu únic professor. Ho va dir tota la seva vida. Va ser el seu primer professor i el va tindre fins a avançada edat i va poder agafar moltíssim d'ell. I llavors, des de fa uns anys que estem investigant la figura de Felip Pedrell, inevitablement trobàvem la figura de Nin, no? I a partir d'aquí em va interessar i vaig buscar partitures d'ell, partitures preservades, manuscrites, perquè cap partitura d'ell ha sigut mai publicada en paper, i buscant algunes de les seves partitures preservades a l'arxiu capitular de la catedral de Tortosa, i a partir d'allí vaig extraure una missa, la missa en do major, que és per a cor i gran orquestra. Llavors, al moment d'informatitzar-la, de poder passar-la tota en el programa informàtic i de poder escoltar-la, perquè els programes informàtics també, encara que siguin d'una manera molt rudimentària, pot sentir com sona,
vam poder comprovar en Cecília Imí, que és la codirectora del festival Protofest, que tenia una qualitat musical no bona, sinó molt bona, i que la feia perfectament possible de portar-la als escenaris. D'aquestes dues figures anirà al concert participatiu. No obstant, avui ens interessa, avui a l'entrevista, vull dir, ens interessa més aviat la figura de Carnicer que no la de Nin, i per això ja, Roc Salvador, voldria explicar que abans del concert tindrà lloc una conferència a les 7 de la tarda, al mateix lloc, a la plaça de l'Absis de la Catedral, per a parlar dels himnes a Gandesa de Ramon Carnicer. Roc, una pregunta. La lletra i la música d'aquest himne podem dir que són un exponent, una mica el paradigma de la concepció política i patriòtica d'aquella època enmig de la Primera Guerra Civil, de la Primera Guerra Carlista? Evidentment, ja que veure que els himnes tenen aquesta funció. I en aquest cas, els dos himnes, encara que se n'interpretarà un... No, s'interpreten els dos. Els dos, sí. Ah, vale, perfecte, millor. Els dos himnes van estar escrits per Carnicer i van estar... una lletra escrita per a cantar, per a cant, de Manuel Bretón de los Herreros, que en aquell moment tant Carnicer, que era el director del Conservatori Real de Madrid, com Manuel Bretón de los Herreros, eren els personatges, diguéssim, en voga en aquell moment al món escènic de Madrid. Clar, això tenia una funció de, per una banda, enaltir la resistència dels gandesans, que en aquell moment ja estaven exiliats a Mequinensa, i, en segon lloc, recollir diners. Això es va fer a un teatre que es deia el Teatre del Príncipe, que també portava Carnicer, recollir diners per a sufragar la seva estada com a exiliats a Mequinensa. Pensem que els gandesans van abandonar la seva població i ho van deixar tot. El poc que van poder portar a coll o en les cavalleries, ells van sortir de Gandesa el dia 2, penso que de febrer van arribar el dia 10, o sigui, van estar 8 dies per anar des de Gandesa a Mequinensa. No obstant, des del punt de vista històric, sempre s'ha considerat que Gandesa va ser un bastió inexpugnable, un bastió liberal. Els carlistes mai van poder conquerir-lo. I tu m'hi dius que es van exiliar. Què va passar? Clar, a veure, sempre s'ha parlat molt dels set setges de Gandesa. Ha tingut sempre un ressò, diríem, heroic, però això, el mite, en certa forma, mos ha amagat la realitat. Per què? Perquè, primer, Gandesa no era una plaça forta, era una població. Clar, pensem que les poblacions abans estaven fetes de pedra i a la Terral tenia molta i podien resistir als carlistes. Els carlistes eren una tropa no reglada, eren guerrillers, no tenien capacitat de setge ni tenien una artilleria potent. Vull dir, quan parlem dels setges de Gandesa, hem de tindre molt clar que no hi ha res a veure amb el setge de Tortosa de 1810-1811 per al Mariscal Suchet. O sigui, es diu setges, però de fet són intents d'assalt utilitzant mínimament l'artilleria i per tant nosaltres vam resistir. Però, clar, va arribar un moment en què Gandesa no podia ser ajudada per les tropes del govern. O sigui, pensem que una mica era... la lluita era de columnes de guerrillers i columnes de l'exèrcit. Quan arribaven els carlistes a les envistes de Gandesa, enviaven algú a avisar a la tropa més propera del govern perquè els ajudés. I aquesta tropa arribava i, clar, els carlistes ja no es podien trobar entre els focs i se n'anaven. Però va arribar un moment que el general Salamanca, que després va ser diputat d'aquestes terres, va dir, jo no puc garantir que Gandesa la pugui ajudar més vegades. Per tant, què van decidir? El 38, el febrer del 38, van decidir fer una expedició abandonant la població i anar-se'n tots cap a Mequinensa, acompanyat per les tropes de l'exèrcit, perquè Cabrera els esperava a la Vall Major de Batea. Per tant, vull dir, hi ha que dir que Gandesa va tindre molta fama, però que en realitat la fama no paga la pena que van passar els gandesats. Justament, i parlant ara de l'himne o dels himnes de Gandesa, perquè ho comentàveu que n'hi havia dos, parlen de la defensa
numantina, no? Una mica heroica de la població de Gandesa per part d'una població bàsicament liberal, que es van conjurar les dones, els xiquets, la gent gran, els vells, no? Se van conjurar en defensar la ciutat si calia fins a morir, cosa que evidentment no va ser així. Realment podem dir que és tota una èpica o un relat típic dels discursos més patriotes, no? Primer que res, hi ha que dir que Gandesa no la van defensar només els gandesans. A Gandesa van fer cap els pocs liberals que havien a la Terra Alta. Pau Figueres era de Batea, Ciril Franquet era de Tortosa, el jutge Cayetano Arrea, que era la màxima autoritat, tampoc era de Gandesa. En això no vull dir que els gandesans no es defensessin, però vull dir que allò, com va passar, per exemple, a Móra d'Ebre o com va passar a Tortosa, era el reducte dels liberals que estaven a la comarca i que dins de la comarca estaven pràcticament aïllats. Què van fer? Se van concentrar a Gandesa, que era el lloc oficial. Pensem que estava el partit judicial de Gandesa i, per tant, estava el jutge, que era una autoritat oficial. Allí, evidentment, van resistir tot el que van poder, però a mi el que em fa gràcia és que aquests himnes que es van tocar a Madrid, suposo que els gandesans no els van arribar a sentir mai i que, a més, vull dir, van aprendre la lliçó. Ho dic jo per una anècdota molt significativa. No? Se va parlar molt al Congrés, se va fer muy heroica i leal, que es llevarien les contribucions, però a l'hora de la veritat, quan van tornar l'any 40, expliquen uns historiadors que estaven a punt de fer un banquet en el poc que tenien, després de veure tota la ruïndat que havia allí, i que va arribar un comissionat del intendent de Tarragona per a reclamar els atrasos de les contribucions. O sigui, imagineu-vos, no? Arribes a casa teva, la veus ensorrada, vas a menjar tots junts perquè hem sobreviscut i t'arriba un de contribucions. Menys mal que Pau Figueres lo va parar i li va dir: "Vés-te, perquè si tu dius que tenen que pagar els atrasos, no sortiràs vius d'aquí." En tot cas, el millor pensava este representant oficial que en haver composat dos himnes, no?, a la seva glòria, ja en tenien prou els gandesans. La conferència, que serà a partir de les 7 de la tarda, el dia 24, bàsicament tractarà aquests temes, però, David, després un concert participatiu. Exacte. Què és un concert participatiu? Bueno, és dins de la programació del Protofest, hi ha tota una sèrie de concerts i també unes masterclasses. Unes masterclasses obertes a tot el públic, de fet encara queden algunes places disponibles en alguns instruments, que consisteix en que durant 4 dies se treballa amb Francesc Valldecabres, que és un prestigiós director valencià que ha dirigit òperes al Liceu, que té una extensíssima carrera professional, i que durant aquests 4 dies treballarà en un cor i també en una orquestra que està integrada, tant l'orquestra com el cor, per totes aquelles persones que senzillament s'han inscrit en la masterclass i que han treballat durant aquests 4 dies totes aquestes obres, tant les de Nin com els himnes de Carnissa, treballant-les a fons en el director, agafant petits sectors de l'orquestra, treballant independentment, en l'ajuda també dels diversos professors que puguen haver-hi en aquell moment, i això culminant després dels 2-4 dies en un concert participatiu, que és senzillament posar damunt de la palestra tot aquest treball. També des del Protofest sempre intentem que els participatius no es treballen obres que es podrien treballar en qualsevol altre lloc, sinó que hi hagi una autèntica especificitat. I és que realment l'especificitat en aquest concert, l'any passat vam estrenar una òpera, estrena absoluta d'una òpera de Felip Pedrell, i enguany fem una reestrena, perquè no sé, el dia es devia tocar, naturalment, la missa de Nin, i naturalment també els himnes de Carnissa se devien tocar a Madrid l'any 38, no? Però podríem parlar d'estrenes en època moderna, no?, per dir-ho d'aquesta manera, perquè trobem que no resulta interessant o no resulta tan interessant poder tindre una conferència sobre uns himnes i que realment la gent no els pugui estar sentint. Quina millor manera de gaudir de la música que precisament escoltar-la, escoltar la lletra, escoltar la manera com en aquell moment se va entendre la funcionalitat, la necessitat de compondre uns himnes en alabança en una terra durament castigada. Roc, m'has fet agarrar ganes de ser al final de la història. El final de la història és que, evidentment, la primera guerra carlista va ser una, la primera, després van venir altres, el conflicte no va acabar. Gandeses, gandesans i gandesanes van continuar sempre defensant d'alguna manera el bàndol liberal?
No. Cal dir que hi ha una segona guerra carlista, que aquí és una prolongació de la primera, però la gent estava molt cansada. Va haver guerra, més de la que sembla, però la tercera guerra carlista, la que comença l'any 72, ens expliquen, sobretot Magrinyà, que és un dels historiadors dels set setges de Gandesa, que els principals contribuents de Gandesa, que eren en definitiva els que manaven, les autoritats, els pudientes, que diríem, se van reunir i van decidir declarar Gandesa ciutat oberta. Per què? Perquè els altres pobles de la Terra Alta sí que van patir d'uns i dels altres, però com no van ser assetjats, quan van tornar els gandesans al 40, els pobles havien patit alguna cosa, però es van poder refer. Però els gandesans se van trobar que els havien tallat les oliveres, que havien 80 cases dels ravals ensorrades, que els portals de la ciutat estaven pràcticament ensorrats també per l'ús de l'artilleria. Clar, després els propis historiadors de l'època diuen que el govern, l'Estat, per interessos polítics, tampoc va reconèixer, fora de lo que era els actes oficials, que es feien més a Madrid, que aquí no es van fer, però se feien a Madrid perquè ajudaven a reforçar la visió aquella de lluita. Si llegiu els textos, són uns textos ampulosíssims i tal, d'aquells típics del 19, no? Però ells, què en van traure? Fora de la fama, i ja he dit abans que la fama no paga la pena, no en van traure pràcticament res, perquè les suposades, la reina Maria Cristina va dir: feu-los 10 anys d'exempció de contribucions, però tampoc li van fer cas. I llavors què van decidir? A la Tercera Guerra van participar, perquè hi havia un batalló de Gandesa en els carlistes i hi havia una milícia nacional en el govern, en els liberals, que van en posta, a defensa en posta, encara que van fugir quan van arribar els carlistes, no van quedar massa bé, per cert. Però, vull dir, ells van decidir, nosaltres no mos fiquem ni d'uns ni dels altres, com a col·lectivitat. Després cadascú individualment podia triar. De fet, hi ha una batalla, però no està a Gandesa, és una batalla que en diuen a la Vall de la Teuleria, però no està a Gandesa, vull dir, és el camp obert, i per tant, vull dir, Gandesa ja no va patir aquesta situació. David, això que acabem d'explicar molt ràpidament des del punt de vista musicòleg, com a musicòleg, des del punt de vista com a historiador, que ho hem explicat en 18 minuts, quina feina realment d'investigació, tant des del punt de vista històric, des del punt de vista de la musicologia, hi ha detrás del que podrem veure el dia 24 a la plaça de l'Absis? Bé, en primer lloc, i com ho va proposar Roc, en primer lloc recuperar la partitura, perquè si no seria fer castells a l'aire i parlar molt musicològicament en lloc de parlar musicalment, no? En lloc del material en si, no? Però després de tota aquesta tasca, que són cada nota, cada clic, cada puntet, cada lligadura, cada lletra, doncs és tota una tasca, no? I una vegada els vam poder sentir, en la seva forma original, que probablement feia més d'un segle i mig, que no diré dos segles, però uns 170 anys pràcticament, vam poder sentir unes obres francament interessants. Estan pensades per a gran orquestra. Gran orquestra vull dir dos flautes, dos oboès, dos clarinets, dos fagots, tres, a vegades quatre trompes, caixa, bombo, tota la secció de corda, violí, viola, violoncel, contrabaix, a més, tota la secció del cor, naturalment. I en el cas d'un dels cor, d'un dels himnes, precisament, inclou un canó. Hi ha un canó que al llarg de l'himne va detonant. No tinc ni idea de com ho devien fer a l'època. Tipo l'obertura 1812. Exacte, a l'estil de l'obertura 1812 de Tchaikovsky. El que passa és que toca, dispara, toca, realment dispara durant 40 vegades. No sé jo en aquell moment de quina manera devia haver-hi un efecte, o devia haver-hi un instrument de percussió, o algú pegava un cop, o algú feia algun efecte com per a imitar, o potser tenien un canó a l'escenari, no m'estranyaria que fos una teatralització per a donar una mica més de truculència a l'episodi, per dir-ho així. Hi ha diversos moments, i a més és curiós perquè ho fan el segon himne. O sigui, després de fet l'un, i que devia ser un èxit, i li devien encomanar un segon himne, probablement, decidís fer-ho ensucrar encara més
tota la parafernàlia de la partitura i posa un canó que dispara 40 vegades. Afortunadament, en el cas de l'absis de la catedral, no dispararem cap canó, no tenim la logística com per disposar de material militar a l'escenari, però bueno, fa gràcia i fa respecte, no? Perquè és el que va haver de patir moltíssimes persones innocents que no els hi va fer cap gràcia a totes aquestes malvestats que va haver de patir la població. De tot això se'n parlarà o es podrà gaudir de la recuperació d'aquestes músiques en l'acte del dia 24 de juliol a partir de les 7 de la tarda a la plaça de l'Absis de la Catedral. Primer, des del punt de vista històric, després, des del punt de vista musical, des del punt de vista de la recuperació d'obres d'aquests dos compositors, Carnicer i Nin, en aquest cas Nin, mestre del mestre Felip Pedreny. David Mateu, Roc Salvador, els dos, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquesta iniciativa i esperem que sigui tot un èxit. Gràcies, Josep. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès ja saben que ara és l'hora de donar pas a Dani Camacho perquè ens està esperant ja fa una estona per a presentar-nos les notícies. Dani. Molt bon dia, Josep, com és avui? Començaré un informatiu parlant de ciència, però ciència aplicada als conreus, a l'agricultura, perquè des de l'IRTA ja fa 2 anys que estan impulsant uns estudis per a veure com se pot adaptar l'agricultura al temps del canvi climàtic. També passarem per Amposta per explicar una bona notícia, i és que només una setmana s'han pogut vendre més de 100 pisos de grans tenidors i seran pisos per a lloguer. També anirem fins a Santa Bàrbara, on durant les festes majors s'ha hagut de lamentar una agressió, i a l'Espai del Temps els explicarem com serà esta onada de calor aquí a les Terres de l'Ebre. Tot després de la publicitat. Tornem en uns minuts. Fins i tot a l'illa més remota del món necessita sentir-te acompanyat. A CaixaBank sabem que tot és possible si tens algú a prop. A l'illa més remota... I aquí. Per això, siguis on siguis, atenem la gent gran amb més de 1.600 gestors especialitzats. CaixaBank, tu i jo, nosaltres. I tornem a estar en directe aquí a l'Ebre al dia, ara encetant el temps de l'actualitat. I comencem perquè dos projectes catalans estan explorant des del finals de 2022 quins beneficis poden tindre per als principals cultius del territori, les anomenades agricultures regenerativa i del carboni, que estudien com cuidar el sòl i com ajudar-lo a retindre més carboni, així ajudant també a mitigar les emissions del CO2. Finançats gràcies a 2,6 milions d'euros del Fons Climàtic de la Generalitat i amb feina per davant fins al 2025, tots dos projectes ja comencen a donar els seus fruits. Amb l'agudització del canvi climàtic caldrà canviar les pràctiques que s'apliquen en l'agricultura. Per això, des de l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, porten des del 2022 estudiant tècniques agrícoles per millorar la salut del sòl i per adaptar-se al canvi climàtic. Les primeres conclusions mostren els beneficis de l'ús de fertilitzants orgànics i revelen que se pot mantenir la productivitat minimitzant el llaurat alhora que se segresta carboni atmosfèric. En aquests projectes s'ha pogut veure, s'ha pogut visualitzar que fent una sèrie de pràctiques, de bones pràctiques agrícoles, d'una agricultura conservativa, una agricultura regenerativa, sense l'ús de fertilitzants químics, sinó fertilització natural, i també, sobretot, amb aquelles pràctiques que ajuden a augmentar la biodiversitat, les terres doncs, el que fan és absorbir molt més carboni. I aquest projecte el que fa, és el que intenta, és millorar la salut del sòl. ¿Vale? I quan diem salut del sòl, mirem tres aspectes. Un és el seu aspecte físic, ¿vale? La seva granulometria, la seva porositat, la seva capacitat de retenció d'aigua. El segon aspecte és l'aspecte, diguem, químic, ¿no? Que hi hagi un equilibri entre els diferents nutrients, macronutrients i micronutrients. ¿Vale? No volem un sòl que sigui excessiu amb sals o que tingui desequilibris entre el sodi, potassi, etc. Per tant, treballem la part química. I després la tercera, que potser és la més novedosa d'aquests projectes, és la part microbiològica, ¿vale? La biodiversitat del sòl. Aquest que li diem aquest microbioma. El microbioma és aquest compost, ¿no? de microorganismes, bacteris, llevats, fongs, etc. Tot i això, els resultats varien molt segons el tipus de conreu. Hi haurà conreus que funcionaran millor, hi haurà altres que no, hi haurà sòls que acceptaran millor aquesta resposta que uns altres, o inclús la situació de partida.
sòls molt degradats probablement es respondran molt més ràpidament a incorporar matèria orgànica, a incorporar carbònic, un sòl que no està tan degradat. Llavors, aquesta capacitat de resposta en les diferents condicions és el que estem avaluant i quantificar per després ser capaços de poder extrapolar els resultats a més gran escala. I per això caldrà transmetre els coneixements estudiats per l'IRTA a la pagesia i després poder adaptar els conreus. No és fer-los canviar, sinó que és que hi hagi un canvi, però perquè és una pròpia necessitat que les explotacions, la pròpia agricultura t'ho anirà demanant, perquè les condicions en els escenaris de canvi climàtic, l'agricultura intensiva o la que s'havia aplicat fins ara és que no serà viable i les produccions molt probablement aniran baixant. Per tant, aquesta necessitat existirà, no serà una obligació, sinó que ells mateixos aniran bé la necessitat d'adaptar-se, pues, a que cada vegada està plovent menys, que les sequeres són més intenses, més llargues. Precisament fa pocs anys que els científics s'han aturat a estudiar la importància de la salut del sòl per la qualitat, la productivitat i la sostenibilitat dels conreus, i l'agricultura regenerativa se dedica a cuidar aquests tres factors. I en només una setmana s'han venut més de 100 habitatges de grans tenidors a Amposta. Des de l'Ajuntament ho destaquen com una bona notícia, ja que aquest centenar de pisos passen a ser d'actius bancaris a pisos de lloguer. La meitat d'aquests habitatges formaven part de dos blocs. El cost total d'esta venda ha estat de 3.200.000 euros. La nostra sorpresa va ser quan la segona setmana de juny, de cop, se van vendre 104 habitatges, dels quals més de la meitat formaven part de tres blocs de pisos, la resta anaven a proveïdors privats, i bueno, en tot cas jo crec que això és al final un element, no, del creixement que està ja ven al territori en general, però també a Amposta, i la veritat és que per a nosaltres és una molt bona notícia. És una molt bona notícia pel que representa, que és que de cop 100 i pico habitatges passen de ser actius bancaris a passar a ser mercat de lloguer, per tant passaran a usuaris que els necessiten, que segurament ajudarà a regular una miqueta el preu del lloguer, perquè en aquests moments estem parlant de que en un any i mig, dos, s'han doblat els preus del lloguer a la nostra ciutat, a Amposta. I continuem Amposta perquè la Càmera Arrossera del Montsià està invertint per a millorar el seu procés de producció. Aquestes inversions també tenen l'objectiu de minimitzar l'efecte de la pols que se produeix en l'època de recepció i assecatge de l'arròs. En aquest sentit, la Càmera Arrossera, instal·lada al mateix indret des de fa gairebé 100 anys, està invertint un percentatge dels beneficis en la instal·lació de nous actius que milloraran els processos productius per evitar al màxim la propagació de la pols als edificis propers de la cooperativa. I anem ara cap a Tortosa perquè l'Ajuntament ha presentat el seu segon pla Cuidem, un pla que té com a objectiu realitzar les actuacions de brigada, neteja i jardineria, així com de manteniment i millora de la via urbana. Aquesta iniciativa, que se va posar en marxa el setembre de l'any passat, ja va tindre una primera part on s'han executat el 100% de les actuacions previstes. Ara el pla continua amb 180 noves mesures i ja s'han executat un 20%. La previsió de l'Ajuntament és completar les actuacions del pla a finals d'any. Se tracta d'actuacions que se financen amb recursos propis a través del personal de la brigada i de fer complir també tots els serveis de contractes de neteja i d'enlluanament públic. L'objectiu és endreçar, és cuidar, és millorar el manteniment de la via pública i també, evidentment, dels equipaments que hi ha repartits per tota la ciutat. Este segon pla Cuidem també inclou 180 mesures, actuacions repartides també, evidentment, per tots els barris i per tots els pobles que se portaran a terme fins a final d'aquest any. Dir-vos que ja n'hem executat un 20%. I l'Associació Mediambiental de Veïns de Santa Bàrbara, AMEBESAVA, presentarà al·legacions al projecte constructiu de la planta de compostatge. Cal recordar que AMEBESAVA i el GPEC havien presentat un recurs de reposició al decret pel qual se va resoldre atorgar la llicència municipal ambiental sol·licitada per l'empresa que vol construir-la. Com a conseqüència d'aquest recurs, se va resoldre que el projecte havia de passar a l'avaluació d'impacte ambiental simplificada. El passat mes de gener, la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic de la Generalitat va avaluar favorablement l'autorització del projecte presentat per l'empresa Ecocompost de l'Ebre SL per a la construcció
d'esta planta. Ara Mebesava presentarà al·legacions i avisa que des de l'entitat continuaran atents a que es compleixin i respecten tots els preceptes mediambientals. I continuem a Santa Bàrbara perquè en el transcurs de les festes majors s'ha produït un lamentable incident a la zona poliesportiva on se porta a terme el ball i les nits amb DJs. Un veí de la població de 30 anys ha agredit al pubill major de les festes. L'agressor havia estat expulsat dos cops del recinte per molestar a diverses joves amb un comportament inapropiat. El jove pubill va ser agredit quan va sortir en defensa d'una amiga seua. L'agressor va propinar-li un cop de puny que el va deixar inconscient a terra. El jove va ser traslladat a l'hospital on hores després se li va donar l'alta. Tot i que els danys físics no han estat greus, sí que s'ha vist afectat emocionalment. Ahir va rebre el suport de l'Ajuntament i de la resta de pubilles, com estan veient a les imatges, amb la lectura d'un manifest. Els pares del jove agredit han presentat una denúncia. Ahir a la nit, tot el consistori vam condemnar públicament aquesta agressió, aquests fets tan lamentables, i és que totes les agressions són condemnables, però encara més si es tracta d'una agressió com aquesta, fora de lloc i sense cap sentit. També a nit, en representació del grup de pubilles, un parell d'elles van llegir un manifest rebutjant aquesta agressió i demanant més seguretat al nostre poble. I és que la majoria de la gent es comporta en correcció, però malauradament sempre hi ha alguns que no saben com viure ni divertir-se sense molestar els altres, o provocant baralles i agressions, com és este cas. I aquesta gent, sincerament, no la voldríem tenir a Santa Bàrbara. I ens agradaria que una vegada identificats revisin el seu càstig, el càstig que es mereixen. Res més, esperem que els dies que ens queden de festa es puguem acabar en pau i amb diversió, que per això són les festes majors. I el Perelló ha presentat un joc que consisteix en una visita virtual gamificada amb reptes i preguntes perquè els visitants puguin descobrir el patrimoni històric i cultural de la població. El joc té dos modalitats que compten amb 12 reptes cadascuna. Uns reptes que permetran indagar en la història perellonenca i durar els visitants fins als llocs emblemàtics del municipi. Un joc familiar per a gaudir buscant i descobrint més sobre el poble del Perelló i el seu entorn. El joc comença a l'oficina de turisme de Perelló. Per a que tota la gent que ens vulgui vindre a visitar o conèixer-nos abans de vindre a visitar-nos al nostre municipi, doncs ho pugui fer des de casa. Ja us diem, no? Doncs una gamificació, un joc totalment interactiu, preparat per a discapacitats també a nivell visual, no? També doncs, un joc completament adaptat per a qualsevol persona també amb dèficit visual lo pugui jugar, i la veritat és que molt atraient. I estem molt contents per la rebuda que està tenint. Estem veient també, estem analitzant que tenim totes les estadístiques de gent que ens està visitant, i la veritat que estem molt contents dels llocs diversos que ens està visitant i la gran afluència que està tenint. I el Rotary Club Tortosa ja és una realitat després que este dimecres a la tarda s'hagi fet l'entrega de la carta de Constitució. Esta entitat, presidida pel tortosí Salvador Oliver, busca resoldre problemes i abordar necessitats diverses de la comunitat des de l'àmbit local. Rotary, una xarxa mundial amb prop d'1,5 milió de socis, té com a objectiu brindar servei als altres, promoure la integritat i fomentar la comprensió, la bona voluntat i la pau entre les nacions. Actualment, Rotary Club Tortosa ja té una vintena de socis i sòcies. Arrenquem el club amb 20 socis i esperem que en breu 5-6 socis més s'afegeixin. Per tant, és tot un èxit que no només neix el club, sinó que neix amb força i amb moltes ganes d'implicar-se amb el benestar d'aquelles persones de Tortosa i de Terres de l'Ebre que puguin necessitar qualsevol cosa. I en setembre hi ha temps per als esports amb l'atleta ebrenc David Accensi, que s'ha proclamat campió d'Europa de twirling en la categoria freestyle senior masculí A a l'European Cup Twirling Baton celebrat a Croàcia. Després d'aconseguir el primer lloc en les preliminars, va saber defensar la mateixa posició durant les finals. Accensi forma part del club twirling La Mella de Mar des del 2008 i ha competit a innumerables competicions nacionals i internacionals. A més, des de fa anys col·labora amb el club twirling Tortosa,
Tortosa, ciutat on hi viu actualment. David va començar la seva vida del món del twirling al 2006 al Club Twirling Santa Bàrbara. Obrim ja espai per al temps. Comencem amb aquesta imatge de Joel Durà amb aquesta albada des del Delta de l'Ebre amb aquests camps d'arròs que ja estan totalment verds. Ja ho veuen, sense cap núvol. Avui hem tingut un dia totalment amb un cel totalment blau, com veuen ja també a les imatges en directe. Començant per la Sénia amb aquests 31 graus, també les temperatures ja comencen a pujar, se comencen a notar més caloroses i sense cap núvol. Igual que al Perelló, aquesta imatge no és actual. També ho veiem a... des d'Horta de Sant Joan, sense gairebé núvols, 4 núvols aquí comptats, també 31 graus, força calor també a la Terra Alta. També ho veiem sense cap núvol des de les cases d'Alcanar, amb 28 graus. I com veuen, estos mapes que cada dia, com diem, des de fa uns dies són més rojos, els veiem sobretot més rojos cap a l'interior, cap al nord també de les Terres de l'Ebre, sobretot la Ribera d'Ebre és on més calor fa a hores d'ara, arribant als 34-35 graus, també de l'Observatori de l'Ebre fa pocs minuts arribaven fins a uns 34 graus, per tant, hores caloroses, sobretot a les hores centrals del dia, i esta calor que anirà més, ja els avisem en els pròxims dies. També ens hem de fixar estos dies molt en el risc d'incendi, veuen que tenim gairebé totes les Terres de l'Ebre amb un alt risc d'incendi, sobretot també les mateixes comarques que els comentàvem, la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. I encara no ho veiem suficient, però a partir d'esta tarda de dijous i demà divendres començarà ja a entrar esta pols en suspensió que ens farà veure un cel més terrós, però serà a partir d'esta tarda i també de demà divendres. Per tant, avui un dia totalment assolellat, sense gairebé cap núvol, només algun situat potser al massís del Port, però bé, un dia marcat molt per l'anticicló i ja comencem a notar esta pujada de temperatures arribant esta onada de calor que tindrà més força demà. Ja ho veiem, amb aquestes temperatures podríem arribar als 35 graus, per exemple, a la capital del Baix Ebre, Tortosa, però també força calor a la Ribera d'Ebre, on aquí podríem assolir també xifres properes als 37-38 graus, però ens hauríem d'esperar fins dissabte per a veure com pugen més i ja comencen a fregar aquests 40 graus, tot i que serà més, també com diem, al nord... al nord del territori, a la Ribera d'Ebre. I, per tant, aquesta onada de calor té un principi i un final. El final serà diumenge, quan començaran a baixar les temperatures. Ja ho veuen, baixar entre cometes, perquè igualment tindrem unes màximes força caloroses entre els 32 graus i la resta de setmana serà bastant semblant. I acabem amb aquesta imatge d'esta sortida de sol des d'aquí, des del Centre Audiovisual de la Bequeria. I ara anem uns instants a publicitat i tornem tot seguit amb l'entrevista amb Blanca Querol. I després de l'informatiu en Dani Camacho, avui a l'espai de l'entrevista coneixerem la programació d'actes que hi ha preparada per a les festes majors de la Ràpita que se celebraran des de demà divendres, dia 19 de juliol, al 28 de juliol. I per a parlar-ne de tot això, avui tenim amb nosaltres a Ivan Subirats, ell és el regidor de festes de la Ràpita. Benvingut, Ivan. Benvingut, gràcies, i gràcies sobretot també per la invitació per poder explicar i comentar el que seran ara les properes festes que anem a celebrar a la Ràpita a partir d'allà. D'això mateix anem a parlar avui en aquesta entrevista, unes festes que, com hem comentat, comencen ja demà, així que suposo que ja esteu acabant de preparar els últims actes i ultimar els detalls, no? Pues sí, esperem que tot surti bé, sobretot, acabant ja d'ultimar detalls, i comencem ja demà divendres a partir de les 7 de la tarda amb aquest esperat anunci des del consistori d'aquest anunci de començament de festes i ja pues bé, a no parar durant 10 dies seguits de festa, de diversió, de xalera que tota la gent podrà disfrutar de les Terres de l'Ebre. Ja ha preparat un ampli programa d'actes, no es para ni un dia, és a dir, hi ha moltíssims actes per a tots els gustos i edats. No sé quines són les principals novetats o quines són les coses que heu recuperat de 3 anys en aquestes festes majors 2024? Bé, novetats tenim algunes, com bé dies, coses recuperades, com per exemple, ara que em vinga així el cap, per exemple, el que és la bicicleta que se feia tants d'anys i que es va deixar de fer i que enguany, gràcies a dues entitats, com és l'OBTT de la Ràpita i també el Casal Municipal dels Jubilats, hem tornat a recuperar i bueno, sempre fa goig tornar a recuperar aquests actes que has viscut durant tant de temps com a Ràpitenc i des de ben menut per a aquestes festes
festes majors. Novetats, novetats, també molt important el que tenim són aquests dos dies que hem preparat exclusius, per exemple, per al Dia de l'Infant, que serà l'últim divendres de festes, si no recordo malament, el dia 26 de juliol. I el que és per primera vegada el Dia de la Dona Rapidenca, que se celebrarà el primer dilluns de festes. Per tant, dies dedicats a persones molt importants també per a la Ràpita. Sí, bueno, al final també és donar-li una importància a aquestes persones, no? I crec que el Dia de la Dona Rapidenca feia falta al programa de festes. I després, bueno, també, com tu comentaves abans, per a totes les edats és este programa de festes, i els infants també crec que es mereixien també tindre el seu dia al programa. Demà comencen les festes majors, però el cap de setmana passat ja va haver un acte previ, l'acte de la coronació dels i les representants de la Ràpita d'aquestes festes majors. No sé quantes n'hi ha enguany, perquè penso que n'hi ha moltes. Unes quantes. Tenim 68 en total, tant infantils com juvenils, i bueno, destaca que dins dels infantils tenim dos hereus. L'any passat van ser dos hereus dins dels majors, i enguany només tenim dos hereus dins del que són els representants infantils. Fer crida, com no, també que la gent s'anime a participar també i a representar aquestes penyes i entitats, tant siguin xiquets com xiquetes. Entrant ja a la programació dels actes principals, un dels actes més importants per a la Ràpita, òbviament, igual que per a tots els municipis, és el Dia del Pregó, serà este dissabte. I enguany, qui és el pregoner? Per què heu triat aquest pregoner? Bé, anem portant una miqueta la línia que vam començar ja quan vam entrar al govern municipal, de portar persones emblemàtiques, persones que sentiguen i portiguen en orgull el nom del poble de la Ràpita per allà on van, que siguen representant de, a vegades, de minories, com per exemple va ser l'any passat, que vam tindre a Maribel, que va ser, és de les poques pescadores que hi ha per tota Catalunya. I enguany tenim la imatge o la figura del que és el director de l'orquestra, ai, perdó, de l'agrupació musical rapitenca, que és el seu director, Toni Alburquerque, que, bueno, que parla d'ell. Parlar d'ell és parlar de festa, és parlar de sentiment, és parlar de música, d'orgull. Viatja per tot el món, ha portat la Ràpita per tot el món, i crec que se mereix este reconeixement a tota la seva trajectòria. Per tant, festa, música, com comentes, coses també molt típiques lligades a les festes majors. Sí, sí, sí. Després, també un dels actes més multitudinaris de festes majors de la Ràpita és el Dia de les Carrosses, que enguany jo penso que torna a canviar el recorregut, no? Sí, bueno, recordem que se va canviar l'any passat el recorregut perquè van ser eleccions. Llavors, justament, el que és la Rua de les Carrosses passava per davant d'un dels col·legis electorals, i per no vetar que la gent pogués anar a exercir el seu dret a votar, van decidir canviar el recorregut. Enguany no, enguany tornem al recorregut habitual i de tota la vida que jo coneix. Bueno, potser igual anys atrás era diferent, però que jo coneixo i que suposo que tots els rapidencs coneixen, que és el de sempre, el de tota la vida. Quantes carrosses hi haurà enguany? Sobre una quinzena. Sobre una quinzena de carrosses. També hi ha alguna novetat dintre de l'ordre del que són les carrosses. El treball incansable de companys regidors, també de comissió de festes. Vam decidir que enguany qui encetaria, com és habitual, és l'agrupació musical rapitenca, les carrosses, seguidament de la penya equestre, però després la novetat és que les carrosses de les pubilles, de les representants infantils i representants majors, seran qui encapçalarà tota aquesta rua de carrosses. També una de les novetats importants, enguany tenim premis en metàl·lic. Tornem a recuperar. Per què? Doncs perquè volem intentar tornar a recuperar aquella essència de que les penyes se troben, les associacions, se treballin en les carrosses, i bueno, al final, doncs que a qui més ho treballi, doncs tingui aquest premi, que enguany dotarem de premis metàl·lics les carrosses. Per tant, un al·licient per a incentivar una mica més la participació en aquest acte. Exacte.
Després, més activitats emblemàtiques. Hi ha, per exemple, la cursa de cotxes bojos, molt típica a la Ràpita, també la cursa de cambrers. Són actes que continuen dins de la programació. Sí. Són actes que no podem deixar de banda. Actes com la cursa de cotxes bojos enguany patrocinada per Via Ràpita, de la Ràpita. També tenim la cursa de cambrers, que també se celebrarà quasi al centre neurològic de la festa, com és el centre de la població, aquesta cursa de cambrers. I són actes que agraden i a la gent incentiva, i bueno, en premis, en participació, i que segurament que disfrutarem tots. I continuem parlant d'actes emblemàtics, com per exemple és el campionat de Morra, el Morfestes, que fa molts anys que es fa. La veritat és que és una associació que sempre col·labora, que sempre està allí, i que és un dels actes també emblemàtics. La Morra, per a nosaltres, parlar de Morra és parlar de la Ràpita, és parlar dels nostres orígens, i la veritat és que no pot faltar, com és dintre del programa de festes. Llavors, el teixit associatiu a la Ràpita, a part de ser molt ampli, també és molt col·laboratiu dins les festes majors. Clar que sí, jo sempre ho he dit, que sense l'associació, sense les penyes i sense les entitats, el programa de festes no tiraria avant. Des d'aquí fer una crida a continuar, que recolziguin aquests actes que fan, que s'impliquen, i que la veritat és que al final tothom sortim guanyant. El dia del pregó és un dia molt important per a la Ràpita, però també ho és el dia 25, el dia de Sant Jaume. Què heu preparat? Quina programació teniu per a aquest dia? Pues bé, el dia de Sant Jaume és el dia del patró, és un dels dies més solemnes que tenim a la nostra ciutat. Hem fet algun canvi respecte a l'any passat. Hem passat l'homenatge de la bellesa, que també és un dels actes emblemàtics i que també tothom ens agafem en carinyo, aquest homenatge a la gent gran. I l'han passat des del dia del patró, l'han passat al primer diumenge de festes. I el que és el dia del patró, pel matí el que ha canviat ha sigut l'ofrena. L'ofrena era típicament fer-se de tarda, però enguany, a partir de les 10:30 del matí, podem disfrutar de la desfilada de les penyes, de les entitats i associacions, com te comentava abans, per a fer el que és l'homenatge al patró amb aquesta ofrena de flors i fruits. Segurament que després tothom anirà a disfrutar d'un bon àpat en companyia de familiars i amics o de les mateixes penyes, i a la tarda ens prepararem per a disfrutar d'un dels actes també que més aporta gent, com és el Correbars, que començarà a partir de les 6:30 de la tarda, i per la nit no podrem faltar, jo crec que abans parlàvem d'orígens, i no podem oblidar la música tradicional, i tindrem aquest festival de rondalles tan esperat a partir de les 10:30 de la nit a la plaça del Coc. La 43a edició, que em penso que això també és molts d'anys, Són molts d'anys, i la veritat és que cada any va més, cada any la gent li agrada més. Potser ja ens haurem de començar a plantejar algo gran per a celebrar-ho. I deixava la nit, que podem disfrutar també del ball dins del dia del patró. Si parlem de tradició a la Ràpita, també hem de parlar de la tradició taurina que n'hi ha, perquè també hi ha programats molts actes taurins. Sí, bueno, al final va tot lligat. Al final busquem este ventall d'actes, tant per a totes les edats, com bé comentàvem abans, i també per a tots els gustos. Hi ha gent que no li apeteix anar als bous, per això estem treballant també, i hem treballat durant aquest programa, perquè també hi hagi alguna alternativa al que és la programació de bous, i a la gent que els agrada els bous, tindre una programació adient a una plaça, jo crec que una de les places emblemàtiques de les Terres de l'Ebre. Com comentes, no vos agrada oblidar-vos de ningú, vos agrada fer activitats per a totes les edats, i enguany hi ha hagut un increment en les activitats dedicades als més menuts de casa. Sí, i com te comentava abans, una de les novetats és el dia de l'infant, que celebrem el divendres, com bé t'he dit abans, en un seguit d'actes tots per a, bueno, encarat una miqueta per al que són els menuts. Tenim un aplec boví, que parlem abans d'actes taurins, tenim uns inflables a la piscina municipal. Després, una de les novetats que hem recuperat també des de fa temps és el dinar que hi haurà infantil a l'estadi municipal de la Devesa. Els més petits podran disfrutar del seu dinar. I després, per la tarda, tenim també més jocs infantils al costat mateix de la piscina municipal, i acabarem, com aquell que diu, amb una de les novetats, que és l'actuació que segurament que coneixeu molt els seguidors de Canal TE, dels CLAP,
que estiran a la ràpida actuant a partir de les 7:30-8 de la tarda detrás de l'amfiteatre del Parc de Garbí. I dels més petits de casa, que veiem que tenen moltes activitats, passem als joves. Els joves enguany hi ha una nova iniciativa anomenada Són Festes, en la que ha volgut premiar també una mica la qualitat, no? Sí, sobretot busques professionalitzar una miqueta l'oci nocturn, sobretot que també tant tots els pares de tota aquesta gent que disfruta de l'oci nocturn estiguin tranquils, que hi hagi una qualitat en seguretat, hi ha una qualitat també en programació, vetllant sobretot sempre perquè no passi res. I sí, és una de les novetats que tenim enguany. Però bé, aquesta novetat també et podria anunciar que també tenim per a totes les edats. També hem fet aquesta pool party així una miqueta per a edats de 13 només fins a 15 anys, que també podran disfrutar. Vull dir que l'espai d'edats és molt, molt variat. A partir dels 16 anys podran disfrutar, de, com bé dies, d'aquest espai que tindrem nou a la ràpida. I, bueno, i sobretot, tan grans com menuts, disfrutarem d'aquestes nits de ball que ens esperen a la ràpida. Per la nit no només hi haurà el Són Festes, sinó que també hi haurà les nits d'orquestra, com s'ha fet sempre. I cal recordar que són gratuïtes, aquestes nits. Sí, sí, la gent podrà disfrutar gratuïtament de totes aquestes orquestres que ens visitaran a la ràpida. Tenim totes les nits de ball. Comencem ja, com aquell que diu, el primer dia, el divendres, amb un tribut a Rafaela Carrà i amb una festa del Partinando Show. I després seguirem ja amb les nits d'orquestra. Dic que descansem només un dia d'orquestra, però sí que tenim actuacions. Tenim l'actuació de l'agrupació musical rapitenca amb Joan Rovira, que ens faran, suposo, un concert esplèndid. Continuarem en La Tremenda, amb un grup d'allí de la Ràpita, i acabarem amb DJ a la plaça 1 d'octubre. Per tant, nits que no es para. No es para, la veritat és que no. Hem parlat dels més menuts de casa, hem parlat de la joventut, també hem parlat de la gent gran. I un lloc on es troba tothom és a les menjades populars. Quines menjades populars hi haurà enguany? Bé, les menjades populars segueixen sent les mateixes de sempre que portem fins ara, si volem ho recordem, com són, per exemple, tenim la botifarrada, tenim el berenar, el mirador de la Guardiola, la torreta coneguda a la Ràpida, també tenim el que és l'estofat, que ens fa la penya boca viassat, també tenim la musclada, que enguany el Cercle de Caçadors me la serviran, i sé que me n'oblido d'algun, i ara no me'n recordo de quin, m'he quedat en blanc, però bueno, si em surt després ho diré, d'aquestes menjades tan típiques. Bueno, la de les paelles, el dimecres de paelles és el dia també importantíssim que tenim a la Ràpita i que està marcat al calendari per tots els rapitencs que disfrutem d'esta trobada a l'estadi municipal per a fer la paella i, bueno, i disfrutar d'una gran tarda. Bueno, ara comentaves que te n'oblidaves d'algun. Al final és normal, segur, perquè hi ha molts d'actes. De la paella m'oblidava. Hi ha molts d'actes, però els nostres espectadors i espectadores poden consultar tot el programa que allà... Xarxes socials de l'Ajuntament, vull dir, tenen tota la informació per poder disfrutar de totes les festes majors. Ivan, abans d'acabar, m'agradaria que destaquessis un acte que no mos podem perdre de festes majors de la Ràpita. Un acte? Un acte. Pues destacaria del divendres a les 7 de la tarda fins al diumenge a la nit, últim diumenge. No puc destacar un acte perquè la veritat és que, com bé comentaves abans, totes les edats, tots els gustos, estem oberts, són 10 dies que estem oberts a tots els visitants de les Terres de l'Ebre que ens vulguin visitar, que vulguin disfrutar de la Ràpita. Jo crec que tots els actes, per petit que sigui, tenen alguna cosa especial. I per això és el que vivim i disfrutem, i com a regidor pues, és el que ens agrada. Ivan, i abans d'acabar, m'agradaria que poguessis convidar a tots els espectadors i espectadores a que vinguin a gaudir amb altres, com ara estaves fent, d'aquestes festes majors, que suposo que seran molt especials. Pues bé, teniu portes obertes aquí a la Ràpita per poder disfrutar d'aquests 10 dies de festa, a partir del divendres dia 19 i fins l'altre diumenge, i sobretot que amb els braços oberts recibirem a visitants a la Ràpita per poder disfrutar tots junts. Ivan, moltíssimes gràcies. No te prenem més temps perquè suposo que estàs molt enfaenat acabant d'última estos
detalls d'aquestes festes majors i res, que passeu molt bones festes. Donar-vos les gràcies a vosaltres, recordar que la Ràpita està en festes. També volia destacar que tenim aquestes, dins de festes majors també volem comptar amb tots i tenim també que les fires poden disfrutar de baixos estímuls durant de les 7 a les 8 de la tarda. Durant les carrosses també tenim hi ha un sector perquè poguéssim disfrutar la gent amb baix estímuls i poder disfrutar de les carrosses. I el dia del pregó, com parlàvem, també tenim el llenguatge de signes, que és també una de les novetats que tindrem al pregó. Per tant, unes festes molt inclusives. Inclusives, sobretot, sí, sí. Moltíssimes gràcies, Ivan, i molt bones festes. Gràcies per la vostra invitació. I a tots vostès, recorden que ara no poden marxar molt a lluny perquè tornen Dani Camacho i Josep Pitarch en la tertúlia i uns convidats de luxe. Hola, som ePorts, els de la fibra a màxima velocitat. Vine ara, contracta la fibra i un mòbil per només 35,90 euros al mes i navega sense cap limitació. eportsinternet.com, al teu costat, quan més ens necessites. Hi ha experiències úniques a la vida. Neda entre centenars de tonyines roges a l'Ametlla de Mar. Tuna Tour, possiblement una de les millors aventures de la teva vida. Balfego. I després del repàs als actes previstos a les festes majors de la Ràpita que acabem d'escoltar, entrem ja en el temps de tertúlia. Avui una tertúlia per parlar de temes diversos, uns temes que ara a l'estiu són d'un caire diferent, són una mica més frescos. A la taula d'avui ens acompanya el senyor Joan Castorgonell, que és responsable, diputat responsable de Cultura de la Diputació de Tarragona. Benvingut, moltes gràcies. Gràcies per la vostra invitació. Ens acompanya també la senyora Geni Agaya, productora cultural. Senyora Agaya, benvinguda, moltes gràcies. Gràcies, Albert. I Paco Palmer, empresari, en aquest cas empresari ramader. Senyor Palmer, benvingut, moltes gràcies. Gràcies per la invitació. Bé, anem a repassar avui diferents temes, uns temes que alguns els hem vist als nostres serveis informatius. El primer l'explicarem justament ahir. Els sindicats educatius de les Terres de l'Ebre denuncien que molts dels nous funcionaris han aconseguit una plaça enguany, que es troben a més de 200 quilòmetres de distància del seu lloc de residència. Tot i això, asseguren que és un problema que es repeteix a molts de punts del país. Concretament, el sindicat USTEC demana que es derogue el decret de plantilles, ja que asseguren que és un dels principals motius pels quals el professorat ha de marxar lluny de casa seva. Queixes dels nous funcionaris d'educació per l'assignació de places a més de 200 quilòmetres de distància del seu lloc de residència. Part del professorat de les Terres de l'Ebre haurà de marxar a l'àrea metropolitana de Barcelona, però és un problema que se repeteix a molts de punts de Catalunya. Segons denuncia el sindicat educatiu USTEC, un dels principals problemes és el decret de plantilles, que fa que les direccions dels centres puguin cridar a dit a mestres i professors. Per això els sindicats creuen que és un greuge, ja que no estaria basat en criteris objectius com si que són les llistes. Com que cada vegada més places no se proveeixen, no l'administració, el departament, no les dona en criteris objectius d'antiguitat, mèrit, etc., sinó que es fan en criteris que són subjectius, als ebrencs que els hi ha tocat marxar lluny de casa a causa, després de molts anys, de ja haver fet tot aquest periple que ja han fet a la seva vida professional, ara que voldrien tornar no poden, perquè algú amb menys punts que ells els ha ocupat una plaça sense haver fet este periple, a través d'uns criteris subjectius. Per tant, no és només marxar lluny, sinó marxar lluny en la sensació de greuge a causa del decret de plantilles que estableix la provisió de places en criteris que són subjectius. Des del Departament d'Educació asseguren que el 97% té l'opció entre les tres primeres comarques, però USTEC creu que és una veritat a mitges. El sindicat suma dos factors més a aquesta problemàtica, la falta de planificació del departament i també falta d'inversió i de places. Si el departament invertís en educació allò que és necessari, abaixaria les ràtios. Les ràtios vol dir quants alumnes hi ha per aula.
en ràtios baixes, adequades, sabem que els resultats són millors de cara als alumnes, perquè el professorat, el personal d'atenció educativa, pot fer una atenció més individualitzada, més al detall. Si les ràtios són altes, no es pot treballar tan bé. Per tant, si el departament abaixés les ràtios, vol dir que allà n'hi ha una classe de 35, per exemple, n'hi hauria d'haver dos, i per tant hi hauria d'haver el doble de professors i de mestres. Si s'abaixés les ràtios, invertint en educació els diners que toquen, a banda i sobretot que es podria fer una millor atenció a l'alumnat, hi hauria més places de mestres i professors a Terres de l'Ebre i, per tant, segur que molts s'haurien pogut quedar. Ara per ara, l'adjudicació de places és provisional i els nous funcionaris podran posar al·legacions per intentar tindre una plaça més a prop del seu lloc de residència. Senyor Bonell, els sindicats de professors i professores se queixen d'una certa injustícia, diuen. Bé, jo en principi penso que el problema potser més greu està en que ja fa uns quants anys que el tema de l'educació aquí a Catalunya pateix una miqueta la falta de professionals. Jo, bueno, ho sentíem ara fa un moment, que bueno, s'hauria d'invertir més en educació i sobretot tindre els llocs de mestres i professors adequats, necessaris, sobretot per les ràtios d'una manera que l'ensenyament fos més efectiu. Jo crec que el problema principal és este. Si hi haguessin moltes més places, potser no estaria este problema de les distàncies a l'hora del... El problema no seria tan greu. I després també ja fa anys que s'ha sentit comentar que, igual que segurament que la gent de Terres de l'Ebre s'aqueixa que potser esta plaça se li assigna a l'àrea metropolitana, doncs potser resulta que gent també d'altres zones de Catalunya també els toca, potser de l'àrea metropolitana, els toca aquí a Terres de l'Ebre, no? Per dir-ho d'alguna manera. Ho dic perquè també estaria bé, doncs, això, treballar-ho una miqueta més per a intentar, doncs, això, no? Que aquestes places siguin ocupades per gent més propera allí on, al domicili on viuen, no? al col·legi o a l'institut on han de fer les classes. Això seria més positiu per a tots i més sostenible. Per tant, jo penso que el problema, i segur que és així, no? I això que parlàvem del decret de les plantilles, segurament que ha hagut generar esta disfunció en la qual s'haurà de treballar, però jo crec que el problema principal és això, és la falta de mestres o de crear places i que la gent pugui ocupar les places que serien necessàries, baixant aquestes ràtios i havent molts més mestres i professors d'esquerra. Senyora Gaia, perquè al final estem parlant de que, bé, són unes places que igual te toca això, a l'altra punta de Catalunya, i moltes vegades per compatibilitzar, no?, la vida personal en la professional deu ser difícil. Ben segur, jo no em trobo en aquesta situació de que se'm proposi un canvi, però quan escoltava a Joan, el que sí que pensava és que me n'adono que des de la institució pública es fan molts cops estratègies de curta mirada, perquè si es pensés a llarg plaç, es pensa en si estem parlant d'evitem la despoblació, estem promovent una mobilitat que farà que generi inseguretat a la gent jove que pugui estar a Terres de l'Ebre, perquè ja sabrà que no es pot plantejar un futur segur. Llavors, és com no pujar de manera sostenible. Penso que sí, hi ha una mirada en molts àmbits, sento des de la institució molt centralista, i no hi ha un estudi de cada un dels territoris, perquè nosaltres, òbvi, Terres de l'Ebre som molt diferents a les poblacions o tenim necessitats diferents als Pirineus o Lleida. Llavors sí que tenim ens públics que poden traslladar la idiosincràsia del nostre territori, i igual passaria com per a generar un debat més local, no? I passar-lo a lo supralocal. Senyor Palmer, vostè abans me comentava, home, fora de micro me comentava, no és per fer distincions, però t'agafen una edat i possiblement no t'importa anar-te'n a l'altra punta de país, però, clar, si ja t'agafa, com aquell que diu, en una família creada, assentada i tal, llavors sí que hi ha més problemes, no? La conciliació que tots volem quan agafem una mica de fil a la vida, sí que una mica el que dia Castor, que potser, igual que tu te'n vas, alguns venen, tot és un procés i tot forma, i potser qui se'n va d'aquí jove i té l'oportunitat de formar-se fins als 28-30 a Barcelona, doncs agafarà molta més experiència que el que no surt de Terres de l'Ebre com a professor.
sí que quan t'agafa dels 40 cap a dalt potser ja te ve més malament festes maletes i marxar. També t'he de dir que el que és bo, el bon mestre m'ho recordem tots i el mal mestre també m'ho recordem tots. Mm-hmm. Llavors, no sé, sí que és part de la formació potser, després de la carrera tindre uns anys de... però s'hauria de poder posar, plantejar un tope de dir, bueno, a partir de certa edat, igual que fan els col·legis, que si, per exemple, en Posta té 5 col·legis i vas al col·le que et toca per àrea on vius, els professors, tal i com se van fent grans, haurien de poder anar retornant cap al lloc cap on volen anar, perquè bueno, igual n'hi ha que no vol tornar i se sent més còmode allí, però sí que haurien de tindre alguna cosa més a dir. Al final és qui forma els nostres fills i si no està a gust, el que fa és cremar. Molt bé, una de les polèmiques que hem sabut estos dies, els sindicats de professors i de mestres estan una mica molestos per estos criteris que es fan servir. Anem a un altre punt, en este cas anem cap a l'interior del Montsià, cap a la plana del Montsià, per una mala notícia. En el transcurs de les festes de Santa Bàrbara s'han produït un lamentable incident a la zona poliesportiva on es porta a terme el ball i les nits amb DJs. Un veí de la població de 30 anys ha agredit el pubill major de les festes. L'agressor havia estat expulsat 2 vegades del recinte per molestar a diverses joves amb un comportament inapropiat. El jove pubill va ser agredit quan va sortir en defensa d'una amiga seva. L'agressor va propinar-li un cop de puny que el va deixar inconscient a terra i el jove va ser traslladat a l'hospital, on hores després se li va donar l'alta. Tot i que els danys físics no han estat greus, sí que s'ha vist afectat emocionalment. Ahir va rebre el suport de l'Ajuntament i de la resta de pubilles amb la lectura d'un manifest, que és el que vostès estan veient ara mateix. Els pares del jove agredit han presentat denúncia. Ahir a la nit, tot el consistori vam condemnar públicament aquesta agressió, aquests fets tan lamentables, i és que totes les agressions són condemnables, però encara més si es tracta d'una agressió com aquesta, fora de lloc i sense cap sentit. També a nit, en representació del grup de pubilles, un parell d'elles van llegir un manifest rebutjant aquesta agressió i demanant més seguretat al nostre poble. I és que la majoria de la gent es comporta en correcció, però malauradament sempre hi ha alguns que no saben com viure ni divertir-se sense molestar els altres o provocant baralles i agressions, com és este cas. I aquesta gent, sincerament, no la voldríem tenir a Santa Bàrbara. I ens agradaria que una vegada identificats revisin el seu càstig, el càstig que es mereixen. Res més, esperem que els dies que ens queden de festa es puguem acabar en pau i amb diversió, que per això són les festes majors. Esperem que així sigui, que acaben les festes en pau i en diversió a Santa Bàrbara, com a tots els municipis de les Terres de l'Ebre que durant aquestes dates estan ja celebrant les seues festes majors. Senyor Palmer, vostè té molta relació amb el món de la festa major, per la seva ocupació. És veritat això que ara dia l'alcalde, que la majoria de gent sempre es comporta, però sempre hi ha algú, i això és una llàstima, no? Bueno, la meva experiència dins de les festes majors és la d'anar a fer bous i anar a les places i als pobles fent bous, on m'he passat molts anys, ara no hi vaig, però... I clar, i la meva... Mira, per posar-te un exemple, enguany vaig anar als Valentins, a les orquestes que munten els Valentins, i jo m'he passat molts anys anant a córrer als Valentins i no havia anat mai als concerts dels Valentins perquè jo a les festes anava per faena, no... Sí que tinc molta experiència. I també t'he de dir que a les places de bous, que és on jo m'he criat, no n'he vist de baralles d'este tipus, i menys d'un temps cap aquí, on hi ha molta regulació i la gent està molt posada en fer les coses bé, hi ha tot la protecció civil i... Bueno, llavors, el món de la nit sempre pot portar aquestes coses i en aquest cas, pues, donar el meu apoyo al pubill, que aquestes coses no haurien de passar i que ho posin en mans de la justícia i que la justícia arribi on hagi d'arribar. Sí que és veritat que hi ha certes conductes que, home, que s'haurien de poder, com diria l'alcalde, atajar d'una altra manera. Però vivim a la societat que vivim, tenim les lleis que tenim i ens toquen a tots pel mateix camí. Genia, el món de la cultura suposo que tampoc és aliena moltes vegades a un incident que es pugui produir al mig d'un gran concert, al mig d'una gran producció. No dic que estigui passant, dic que es pot trobar en aquesta situació. Per tant, és del tot censurable quan a una festa major passa el que passa. No, òbviament, dins dels esdeveniments privats tenim protocols d'actuació en quant a agressió de qualsevol tipus. En aquest cas,
ja la situació és dolenta, però també és una bona notícia que una persona surti a defensar una agressió a una dona, no? que és el cas a una companya seva. Llavors, aquí, en aquesta notícia, a mi el que em porta és que sí que hi ha d'haver polítiques públiques a nivell local i a nivell educacional, no? per a començar a treballar en espais d'oci, com poden ser festes majors o esdeveniments públics privats. En el nostre cas, més del sector privat, que també col·laborem amb ens públics, el que demandem és que, o sol·licitem és que des de les pròpies àrees d'igualtat fomentin tindre un punt lila, per exemple, en tots els esdeveniments. Clar, això genera una despesa, però és una despesa que crea aquests protocols que són necessaris, però tant per als públics com per als propis promotors, perquè davant d'un cas d'assetjament com este, ni els propis representants saben com actuar. És a dir, que també hem de fer molta pedagogia prèvia de com actuar davant d'un cas així, perquè possiblement aquesta persona des de la panxa va sortir a defensar quan no hagués tingut que ser així, perquè s'està posant davant, no? O sigui que crec que ens queda bastanta feina. Hi ha d'haver, bueno, una preparació protocolària de com actuar. Si més no, en el nostre cas actuem i el tenim així. Senyor Bonell, suposo que des de l'administració, sigui la local, sigui la supramunicipal, són casos, evidentment, que se'ls escapa de les mans, és difícil, i quan a un ajuntament se fa una festa major, el que vols és que no hi ha cap problema, que tot surti bé, i no trobar-te en un cas com el que estem veient a Santa Bàrbara, no? Sí, clar, avui quan venia cap aquí a la tertúlia pensava, justament ara estos dies comencen les festes majors a molts de pobles, alguns ja han començat, alguns comencen estos dies, les altres començaran la setmana que ve, molts de pobles en festa major, no? Per tant, volia aprofitar l'oportunitat per a, és el que anava pensant venint, per desitjar, per això, unes bones festes majors a tots els pobles de les Terres de l'Ebre, perquè, bueno, el de vostè també, Sant Jaume, A Sant Jaume també. Coincideixen totes ara, no? Clar, primer que res, en el que ens trobem ara en aquesta notícia de Santa Bàrbara, doncs, bueno, condenar els fets que han passat. Evidentment, podem també tindre la tranquil·litat que sempre parlem de fets molt puntuals, sortosament, és una agressió, un tema aïllat dins de la festa major, però crec que, i en això no sé, potser no coincideixo molt en Xènia, però jo el que volia també és felicitar a este noi, al Pubill, que l'ha defensat, perquè vull pensar que Sant Pubill és un noi jove i vull pensar que a diferència, hem vist altres vegades que la gent, quan se produeixen fets així conflictius, que poden generar violència en un ambient de festa major, amb tot el que volem és passar-nos-ho bé, hi ha gent que no ho sap fer, penso que és d'agrair i de felicitar això, a un noi jove que defensa a una noia que, de la manera que sigui, ha sigut agredida per una altra persona. Possiblement hi haguin conductes masclistes aquí darrere i és molt important que la gent jove se sensibilitzi en aquests temes, que sortiguéssim en defensa, perquè estic convençut que tal com anem avançant, és igual des de les empreses privades, des de les administracions, en aquests protocols, que deia Xènia, afortunadament la gent jove comença a veure les coses d'una altra manera, a condenar des del primer moment les coses que no es fan bé i sobretot això, no? A apoyar-se i a defensar-se entre la gent jove davant d'aquestes conductes que no es poden tolerar ni permetre de cap de les maneres. I ho trobo molt, molt important, pues això, no? que un noi jove surti, evidentment pobre, pues segurament que ha sortit perjudicat en quant que ha tingut l'han agredit o el que sigui, però jo el que voldria és això, felicitar-lo, que estigui tranquil de que ha fet el que tenia que fer, encara que no hagi sortit potser com ell hagués volgut, però ha fet el que tenia que fer i és potser el que tindríem que aprendre a fer molta gent gran quan veiem això, no? Aquestes mancances de respecte, sobretot de cara a les dones i aquestes coses, ens hauríem d'implicar tots una miqueta més i intentar-ho i, evidentment, confiar que la justícia faci el que li toca, perquè a vegades no estem tots contents amb això com s'acaba, però sí que
és bo que, per això, no, que tots ens impliquéssim i defenséssim a la gent que, i en aquest cas a les dones, que massa vegades se sufrixen aquestes faltes de respecte, no siguin com siguin. Que no miréssim cap a un altre costat, que és veritat que sol passar, que quan veus una situació una mica complicada, molta gent tendeix a evadir-se, a anar-se'n i oblidar-se d'aquell problema. Un altre problema que ja fa temps que estem patint a tot arreu, especialment a Catalunya, especialment a les Terres de l'Ebre, és el de l'aigua. I en aquest sentit, 21 països de la Unió Europea han signat un manifest adreçat al vicepresident de la Comissió, a Maros Šefčovič, en què demanen accions urgents per garantir el subministrament d'aigua. El text, que promou Portugal i que també compta amb el suport d'Espanya, els signants consideren que calen actuacions concretes per impulsar la seguretat i la resiliència de l'aigua arreu de la Unió Europea. Qualifiquen aquest fet de repte comú, que s'hauria de ser una prioritat màxima a l'agenda del Club dels 27. El manifest també demana fer una aproximació a la situació en totes les dimensions, des dels recursos disponibles fins a la protecció dels ecosistemes, passant pel consum humà i pel de l'agricultura, l'energia i la indústria. Per tot plegat, els representants dels 21 països reclamen al vicepresident de la Comissió que assegure que l'aigua serà una prioritat màxima a l'agenda europea en els propers anys i a materialitzar el compromís a través d'accions que incloguen un finançament adequat i efectiu. Geni i Agall, els dos països demanen, reclamen que l'aigua sigui una prioritat per a la Unió Europea. L'abastament d'aigua sigui una prioritat perquè estem veient que comença a ser un problema. No, no comença a ser, ho és, no? Ja és un fet real. Llavors hem de veure com des de lo micro podem anar actuant, perquè clar, pots escoltar aquesta notícia i dius, perfecte, fantàstic que busqueu opcions macro, però aquí, des de Terres de l'Ebre, no? En els municipis que tenim i cadascú en la seva àrea, com ho pot anar gestionant per a ser models d'exemple de possibles accions de canvi, no? En el meu sector, el sector que estem treballant, que és els esdeveniments culturals, estem fent recerca o diagnosi de sostenibilitat ambiental dels festivals, en aquest cas, per a veure quines accions concretes, com podria ser no tenir botelles PET de plàstic, poder tindre subministrament de cubes d'aigua per a que tot el públic no hagi de comprar ampolles o es pugui subministrar d'una altra manera en aigua que ve d'una desalinitzadora, no ho sé. Totes aquestes sistèmics crec que sí que estan a les nostres mans. Llavors, perfecte que la Unió Europea, obvi, sigui a més punt 1 del seu full de ruta, però a més que emmirallar-nos anem a pensar què podem fer nosaltres cada un a la nostra àrea. Estaria molt bé que cada un pensessem en què podem fer, particularment per afrontar un problema d'aquestes característiques. Senyor Palmer. Bueno, jo enguany dono gràcies que hem tingut primavera, que des del Covid que no en teníem, portàvem 3 anys de sec aquí, que era terrible, però quan sento totes aquestes fórmules de que 27 països firmen, doncs me sona a protocol de Kyoto i estic molt desenganyat. En tot això és falta de criteri i és, a la meva forma de veure-ho, és una presa de pèl. Mira, jo vinc del sector ramader, faig ramaderia en extensiu, crio en ecològic i les ajudes s'han reduït un 15% per als que criem en extensiu, gestionem sota bosc i gestionem biodiversitat. Ja estem dins de la Unió Europea. Hi ha empreses i les empreses que són potents, jo no sé lo de Kronospan com ha fet cap aquí, però tot se'n va a Barcelona, el centralisme que hi ha a Barcelona, el centralisme que hi ha a Madrid, és infumable. Nosaltres tenim un riu que és l'Ebre i jo crec que totes les empreses que passen uns barems de qualitat i d'eficiència haurien d'implantar-se aquí per llei, per un tema de repartir millor la població, perquè és que només viu Barcelona, bueno, quan... Jo era més jovenet, me'n recordo que em queixava de que el Fòrum de les Nacions s'havia mitjat 400 metres al mar i en canvi aquí no deixàvem fer el camp de golf a Fadesa, a l'altra banda de riu, a l'altra banda de Pont d'Amposta. Per a mi el problema és el que el gros se menja sempre al menut i veure algun brot verd en això de que 27 països firmen perquè vulguen posar el foc en que el de l'aigua és un problema, estic totalment d'acord. Que vagin a trobar solucions, ho sento molt, però no tinc cap tipus de confiança en que això passi. Se pot dir més alt, però segurament més clar no. Senyor Bonell. Jo crec que és
un posicionament, un acord a celebrar, que dins del país no se posen d'acord en treballar pel tema de l'aigua, perquè és un tema important, l'escassetat. Jo, bueno, tinc una mica més de confiança que Paco en este tema. Quan sento que se destinaran fons Next Generation en este tema, penso que aquí està la part important. Coincideix amb el que deia Xenia, que cada un dins del nostre àmbit també hem de fer tot el que poguéssim, perquè és un recurs molt escàs, tots ho han patit, com deia Paco ara, fa 3 anys que seguits ho han patit, sobretot molt dur aquest any passat, i jo penso que tots podem fer alguna cosa per estalviar aigua i mentalitzar-nos que no tindrem sempre la que voldrem. Per tant, penso que és important les dues coses. Cada un en el seu àmbit a nivell particular podem fer moltes coses, però tots aquests països junts i posant diners també en podem fer moltes altres. Clar, sí que és veritat el que Paco comentava, que clar, quan parlem de reequilibri territorial, de lluitar contra el despoblament, clar, no ens hem d'enganyar, vull dir, en unes zones que per la seva inèrcia, per la seva naturalesa, creixen i sempre creixeran. Llavors, si resulta que la solució de l'aigua ha de ser agafar-la d'allí no està, en aquest cas, com ha passat massa vegades a l'Ebre, per aportar-la als llocs on creixen, arribarà un moment que l'acabaran tota, aquí m'ho tindrem que anar tots, i això serà un desastre. Per tant, s'han de buscar polítiques d'aquest tipus perquè, ja dic, zones com la nostra, difícilment, si no són en coses per llei, com el dia, creixerem. Per tant, si en l'excusa que les zones que creixen se'ls ha de portar aigua, el que farem serà matar tot el que més. Per tant, aquesta gent han de començar a invertir, a dependre, a reutilitzar aigua, a desalar-la, a no fer-ne, a no malbaratar-ne tanta. Tots han vist aquestes èpoques atrás les fuites que hi ha a canonades, a embassaments, a dipòsits, tot això s'ha d'eliminar tot, s'ha de desalar, s'ha de reutilitzar, vull dir que hi ha moltes coses a fer i hem d'intentar ja, d'una vegada per a totes, descartar, quan ens falta aigua, a vore l'Ebre si en podem agafar una mica més, vull dir, això s'ha de començar a acabar perquè l'Ebre m'ho carregarem, perquè les altres zones continuaran creixent per la seva o inèrcia que porten, i nosaltres ho tenim difícil. I l'últim dels temes que avui volíem proposar-los en aquesta taula de tertúlia és, fa referència, és un tema polític, el Parlament de Catalunya ha reeditat el cordó sanitari per aïllar l'extrema dreta de Vox i, en aquest cas, també d'Aliança Catalana. El Partit dels Socialistes de Catalunya, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, els Comuns i la CUP s'han compromès a no acceptar els vots de l'extrema dreta ni per acció ni per omissió en una investidura, a no donar-lo suport en cap iniciativa i a impedir sempre que es pugui a que tinguin representació en els organismes de la Cambra Catalana. No tenia so, esta peça, en tot cas, el contingut és el que els comentàvem, que moltes formacions del Parlament, no totes, però sí la seva majoria, PSC, Junts, Esquerra, Comuns i CUP, s'han unit per traçar o per marcar un cordó sanitari amb els partits d'extrema dreta presents a la cambra, en aquest cas Aliança Catalana i Vox. Senyor Gonell, fan bé o fan malament? Jo crec que també. Potser els temes que hem anat parlant sempre tinc el defecte d'estendre'm una mica més del normal, però en este no ho faré. Jo penso que fan bé perquè estem veient últimament una extrema dreta, jo diria que deshumanitzada, que en moltes ocasions inclús actuant contra els drets humans, i penso que això no es pot permetre. Jo penso que s'han de fer accions d'aquest tipus perquè el seu populisme i la seva manera d'actuar fa que vagin creixent i després les polítiques que volen portar a terme, les manifestacions que fan, van en contra de les persones, són molt egoistes i penso que s'ha d'actuar així i ja està. Tenia Gaia. No tinc més que dir que corroborar les paraules del senyor Castoro de Joan. Aquí el que m'anima és que s'han posat d'acord en un objectiu comú, que això també... És important. Això crec que sí que és bastant important i sorprenent. Inèdit, pràcticament, Que llavors crec que... Això sí que ens pot donar una mica d'esperança, Paco, que igual podem aconseguir que sí quan hi ha un foc concret i en aquest cas és protegir-nos del que estem veient a la resta d'Europa. Tinguem una mica d'esperança. A veure. Paco? Jo estic d'acord amb el que ha dit Joan,
I però també vull fer una reflexió que el vot que el poble és sobirà i que el vot és secret i que al final aquests cordons sanitaris són necessaris, però el que ha de fer la política i sobretot la política d'esquerres i de centre és convèncer i convèncer en fets. I perquè clar, què passa? Al final aquesta gent els vota algú. Està clar que aquí no els vota ningú, però sí que els voten i cada vegada els voten més. He sentit que França, per exemple, s'està plantejant tornar a baixar l'edat de jubilació als 60 anys. Si al final el que ens mana és el capitalisme i el capitalisme no mira a les persones dels països, sinó que som números i que els rics han de ser més rics, al final vull dir que hi ha molt de populisme a l'extrema dreta, però aquest populisme té a on captar adeptes perquè realment hi ha polítiques des de les esquerres, sobretot, i potser el centre també, que pequen d'infantils, que pequen d'utòpiques. Mira, en el meu sector, que és el sector del bou, i que el bou aquí a Catalunya ha tingut un problema identitari, que és el que ha donat peu a que se'l qüestione i es parli de maltractament, i aprofito per a treure-ho. Jo moltes vegades ho he defensat, és que sense entendre l'altra part, perquè dic, carai, si estem parlant que França fa 9.000 espectacles, València en fa 9.000 i Aragó 1.500 en espectacle, en corrida i tal, i aquí estem fent 340 espectacles, en unes mesures de seguretat, i continuem sent assassins, ens mereixem la mort, i som el pitjor. A veure, per favor, el dissabte, diumenge i dilluns a la Ràpita se va donar una miqueta se va obrir una mica la porta a que la gent del poble pogués recuperar una festa tradicional com la dels bous a la mar a la Ràpita. Jo vaig anar per donar el suport i per veure-ho, i l'ambientazo era brutal. I va ser una festa que és per felicitar els que ho van impulsar. Carai, a veure, donem una mica de llibertat a la gent i mirem per les persones. I llavors potser no hauran de creure's els contes de la vella que els conta l'home del sac disfressat de Caperucita. En tot cas, el missatge que estava donant el senyor Palmer de que potser els partits tradicionals també s'haurien de preguntar de per què creix el missatge dels partits d'extrema dreta i no són capaços de combatre'l, com s'està demostrant a molts de llocs, a França recentment, properament segurament passarà als Estats Units, a Hongria, en fi, a tants i tants de llocs, a Itàlia, que vostès ho coneixen perfectament. En això hem arribat, senyora, senyors, al final de la tertúlia del dia d'avui. Paco Palmer, Xènia Gaya, Joan Castor Bonell, els tres, moltíssimes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. I a tots vostès recordar-los que en el capítol d'avui de La Calaixera, ara a continuació, en este 18 de juliol, recordarem com Gandesa rehabilitava el celler modernista. Parlem també de l'anterior bisbe d'Enrique Benavent, que prenia possessió com a bisbe de la diòcesi. També recordarem la fàbrica d'Ulleres Indo, que tancava la factoria a Tortosa. I, a més, també fragments del programa La Barca de l'Andreu, que Canal Terres de l'Ebre va produir per a la xarxa i amb el qual acostava el món de la mar a tot el país. També reviurem, en esta calaixera, un episodi històric de Gandesa, La Farsa, i tancarem amb el recull musical que Canal Terres de l'Ebre va fer de la cadena humana que va recórrer tot Catalunya l'any 2014. Serà a continuació. Nosaltres tornarem demà, a la mateixa hora, aquí a Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies.